és per perdre's. El nostre territori és per perdre's, per visitar, i ja veieu la riquesa que tenim històrica i cultural i patrimonial. A banda d'això, també tenim una altra riquesa, que és el que hem dit, que és la riquesa gastronòmica, i que és la producció d'aquesta fantàstics productes que tenim aquí al nostre territori, i podem parlar dels olis, podem parlar dels vins, i avui toca parlar de formatges. Toca parlar de formatges, i tenim també el convidat que també sol venir una vegada cada temporada per explicar com va la cria, com va la producció, que és Jordi Benagues, de formatges La Planeta, de Xert. Bon dia, Jordi. Hola, bon dia. Bé, ja tornem a estar aquí, i ara quan vam ficar-nos en contacte per vindre a fer l'entrevista, vam estar parlant de que, bueno, que explicaries una miqueta la temporada anterior i la miqueta de problemes que heu tingut, i com ha anat en general, antes de parlar de la que ve i com esteu fent les coses, que la gent ho ha de saber. Sí, per començar, nosaltres un poc seguim els cicles naturals de la natura, no? Cicles naturals tant de la terra com dels animals. I a partir d'ahir, doncs, el cicle de les ovelles és prou curt, o sigui, són com, sempre diem que són com 6 mesos de producció i 6 de descans. Per a elles, per a nosaltres no és tant de descans, però bueno. I el tema és això, no? Primavera i estiu és quan produïm, que comencem febrer-març fins a l'acabar l'agost-setembre. Perquè ara la temporada passada com la vau tindre? Quin balanç faries bueno, de la temporada la temporada passada? Clar, nosaltres la temporada passada la comencem, diguem, de l'abril per ahir, tots els anys més o menys és igual, de l'abril fins a aquestes fetges. Entonces, els mesos que parem, que són els mesos d'octubre a gener, febrer, pues estos mesos és quan ja calculem un poquet al febrer-març, encara estem ahí mirant, però bueno, és quan ja hem tret tot el formatge de les càmeres i és quan podem dir, vale, pues, ha anat bé, ha anat... Que mos quede molt de formatge, pues bueno, ha anat la cosa més regular, que se mos ha acabat el formatge, que hi ha gent que diu, ostres, no teniu formatge, pues bueno, perquè no fem grans produccions, i si s'ha acabat el formatge, pues també... S'ha acabat, no? És bona senyal, també, no? Perquè va tot i que no aneu a fer una sobreexplotació, sinó el que surt i el que es fa... Exacte, nosaltres el que fem és... no volem grans quantitats, perquè al final, si fan molt, al final la qualitat se ressentís, perquè en el tema de la llet, el 80% i escaig és aigua, 75-80. Què vol dir això? Que si fas molts litres de llet, al final és molta aigua i poca qualitat. Entonces, nosaltres el que volem és menys litres de llet, però això, i a part que pasturem les ovelles, que ahí perdem, o sigui, guanyem moltes coses, però perdem a lo millor i ser 15, 20 o 20 i pico % de llet, perquè les ovelles pues, se menegen molt, perden energia i tal, però vamos, guanyem en qualitat, perquè en alimentació. Feu tota la pastura natural i cada dia surten les ovelles i surten... Tots els dies, sí. Tots els dies surten a fer camí per Xert, no? Per allí, per voltant de Xert. A fer camí i a, bueno, i a, en les mesures de lo que podem, pues, a netejar els bancals nostres, bancals de veïns, trossos de camins, barrancs... Sí, perquè de fet les ovelles el que són és el primer bomber. Si va fent pa pasturant, te deixa... Moltes vegades, i bueno, això anys atrás se feia molt, no? Ara, per desgràcia, això ha desaparegut, està a l'extinció del tema de les ovelles, però vull dir, mos aniria molt millor el tema de, en general, la societat, de dir, ostres, doncs anem a aprofitar que n'hi ha en un poble, doncs dos rames, tres, un de cabres, vaques, en puestos no se pot accedir, en puestos sí, pues... Que es pogués pasturar estaria net. Clar, busquem la sintonia entre les administracions, entre les persones, vull dir, entre tots, sí, un poc, entre tots. De dir, vale, pues mira, en comptes de ficar la brigada del poble o que vingui, que... i aprofitar-se un poc de les coses que tenim, no? Ja la gent ignorem, jo em fico el primer, perquè, per exemple, bueno, criar ovella, per a fer formatge, munyeix les ovelles i tira, no, sinó que espereu al moment de la cria, no? Perquè ara estan ja criant. Justament ara mateix, fa dos dies i avui mateix esta nit estan començant a criar, i ja comencem de... Tenim dos lots, diguem. Tenim un de febrer, que ve al febrer, i un altre a l'abril, per no fer-ho tan a tope,
Entonces descongestionem un poquet el tema de primer un i després al cap de dos mesos i mig l'altre. Llavors, aquí el que estan criant, al moment que crien, clar, doncs, tenen que amamantar la cria. Sí. És el moment que també vosaltres aprofiteu per munyir l'ovella, traure la llet per fer els formatges. Clar, l'ovella primer de tot, és que el procés és llarg, vull dir, primer de tot se té que quedar prenyat. Tenim que ficar els mascles allà al setembre, de setembre, octubre, novembre i sis mesos. Cinc mesos després, al febrer, doncs, vindran i criaran. I quan crien, tenen la cria, i n'hi ha que dir una cosa important, que nosaltres les corderes o corders o el que neixen, els tenim mes i pico en les mares. Vol dir que ixe mes i pico, pràcticament de llet no en tenim, perquè se la mamen els corders. Els corders quan els llevem, després es queden com 4 mesos i pico, que la lactació són 6 mesos, doncs aprofitem ixos quasi 4 mesos, 5 mesos de lactació de l'ovella, que ja no li mamen el corder. Però la base de mama el corder és superimportant. Sí, que vas dir-li que ara que estan criant les ovelles, durant tot este mes que ara estan criant les ovelles, durant este primer mes, mes i mig, no agarreu llet, sinó que estan criant... Sí, bueno, agarrem a lo millor, pues, en general, que podem fer un litro i mig, dos litros la ovella, pues estem en menys d'un litro. Molt bé. Pues bueno, llavors, i a partir del mes i mes i mes i algo, que la ovella o el corder hi ha pastura, llavors sí que aprofiteu tota la llet durant el temps que li queda, que li queda 3 o 4 mesos de... Sí, 4 mesos i pico o així, sí. I llavors és, en esta llet que ha fet, és el que feu, el formatge de la temporada. Exacte. Vull dir que per això no és ni més bo ni més roïn, però sí que és diferent, no?, el sistema que fem, que tampoc és una cosa diferent o una cosa novedosa, això s'ha vingut fent al llarg dels segles. No, és el que s'ha fet històricament, perquè havies de, d'una banda, mantenir l'ovella o el corder que havia nascut. Exacte. I llavors, què feies de la llet que sobrava? Molt bé. I això és la nostra filosofia. Que tu saps que després d'això s'ha fet ja tot diferent i aquí industrialitzem i fem animalades i fem el que sigui. Sí. I, bueno, estem ahí en... Ara ja se veia, no?, se veu un poquet, no?, el tema, els que treballem, que estem en contacte amb la terra tots els dies, doncs se veuen coses, que els cicles tal, que s'estan trencant i que no se veuen... Vull dir que, per exemple, ara ja se veu molt clar que la sequia, que no plou, que moltes coses, però que ja venim anys que ja s'intuïs tot això. Per què? Doncs perquè els recursos de la terra és el que estem dient. Antes n'hi havia, a lo millor, 200 ovelles repartides entre 7 o 8 explotacions. Ara una explotació ne té 200, nosaltres no és el cas, ne tenim 130 o així. També vam fer com un de l'any 15-16, vam tindre 250 ovelles, produïem bastanta llet, la veníem a una fàbrica i no guanyàvem ni pels gastos. I poquet a poquet vam anar baixant i ara ens mantenim això, 120-130. I per què? Perquè hem vist un poc l'equilibri entre la terra o l'accés a les pastures que nosaltres podem tindre i els animals, perquè clar, si tens molts animals i tens menys pastures, al final tens que dependre de diners, comprar-lo tot, i ahí estem un poc jugant en aquestes cartes. D'aquesta manera, de fet, el que fa el ramat és sortir al monte, camina, se mou, i això també guanya en qualitat després de cara a la producció, no? Clar. Una cosa és que el tingues ahí alimentat dins el... a la granja, o dir-li com vulguis, dir, vinga, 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 i alimentat i quieto, i nosaltres que vagi movent i que vagi fent. Exacte. Ara sí que és veritat que en aquestes èpoques o la situació que està ara i tal, doncs, bueno, tens que, a lo millor, agarrar cereals, comprar alguna cosa, perquè, clar, les ovelles tenen que menjar, i si està tot tan sec i no hi ha això, doncs, bueno. Perquè això és el que ara t'anava a preguntar, perquè ara tu et trobes en què... Estàs en... Comencem ara, diguem-ne, la temporada. Sí, justet. I no plou, no hi ha pastura, no té tipus que vagi a ploure, i si plou, et plourà, però tarda un temps a que brota tot. Això ho has d'anar aguantant a base de comprar cereal. Clar, per això el cicle natural, per això diem que... Vull dir, jo sempre ho dic, contra menys ho toquem, millor. Perquè contra menys se toquen animals, terra i això, això va soles. Vull dir, tu tens que anar fent cosetes, acompanyant i tal, però ja està.
Què passa? Que en teoria, doncs ara els mesos de primavera i principis d'estiu són mesos bons, que té que ploure, que comença a pujar temperatures, que floreix tot, que hi ha herba, i ahí és on l'ovella, pel seu natural, troba tota l'alimentació de pastures i tal. Esperem que per lo menos que comença a ploure, ja, no? Que plogui d'alguna manera lo que pugui, ja va, no ho sé. Perquè però sí que tenim que tirar mà de cereals, perquè ara just ens trobem entre que estan criant i que comencen a produir llet, que és el punt que estan gastant energia a tope. Entonces, si no els dones de menjar, no te faran llet. Llavors les bases que hi ha pel camp, per les pastures, estaran seques, no? Les bases, pues bueno, n'hi ha de tot, o sigui, n'hi ha alguna que s'està mantenint i després pues, n'hi ha algunes que nosaltres sí que ja vam arreglar fa dos anys i pico, era de terra i la vam fer de formigó i encara se mos l'aguanten. Aguante més. Però clar, nosaltres ahir tenim un... Justament esta setmana vam estar a l'Ajuntament això per a veure que, de quina manera podem... Perquè, clar, estem en terme de Xert, però estem a 7-8 quilòmetres del poble. Vull dir que l'aigua no ens aplega en molt bones condicions i tenim que buscar pues, solucions, però pronte. Perquè vosaltres no continueu tampoc fent activitats, no? Perquè vinguin els col·legis o el que sigui, o la gent, i que vagin venint i que vagin veient com feu la producció. Continueu fent tots aquests tallers, sí, i visites? Això és el que també ens aguanta un poquet, perquè a banda de vendre el formatge, pues, també és important que la gent vega aquestes activitats, sobretot de la visita, una cata. Ara, per exemple, tenim diverses que tenen que vindre este mes de febrer i març a padrinar ovelles, que ahir veuen el que estava explicat abans de tot el procés, no? Que això és el que a nosaltres ens interessa molt, que fins a plegar a fer un formatge o fins a aquest punt, perquè la gent vegi de dir, mira, padrinem una ovelleta, una cordera menuda, i se veu tot el procés, com va creixent, els enviem fotos, vídeos, tal, i vull dir, tot un procés que té que durar com mínim dos anys. I s'acorda, té que créixer, té que fer una ovella, sí, té que criar... Des de que naix, fins que comença a produir, dos anys. Si tot va perfecte. Va tot perfecte. Claro, la ovella adulta, diguem, és a l'any. A l'any i pico, més o menys, se poden ficar els mascles, se queden prenyades, 5 mesos després, ja ens plantem a l'any i mig. Any i mig, com a mínim. Si tot va perfecte, entonces... I pues, si no, dos anys. I si no, pues torna a intentar-ho una altra vegada i... Quina experiència tenen los críos quan... Perquè, clar, los críos avui en dia, i encara sort que aquí al nostre territori encara sabem el que és el camp, no? Però los de les capitals, això, quines experiències tenen quan venen a veure, perquè ells, la llet al supermercat o a la botiga, les pataques, la bossa... Sí. Quines reaccions tenen quan veuen com funciona, com va tot? Pues... els xiquets i xiquetes i també diria els pares, també, a vegades, saps? I bé, a veure, n'hi ha de tot, no? Però en general estem molt contents perquè pues, bueno, la gent s'interessa molt, pregunta, tal, encara que n'hi ha molta, per desgràcia, n'hi ha un poc d'ignorància, no? Perquè, clar, venen de ciutats, inclús a vegades, hasta inclús de pobles mitjans, i això tampoc n'hi ha... Ara mateix n'hi ha una, jo diria, una desconnexió tan bèstia, tan brutal de les coses que tenim que tornar a curtar un poc, perquè és que si no, clar, estem sobrevivint, tampoc no vivim d'això, però tampoc no sobre absolutament res, però... A banda de tota aquesta lluita que vosaltres teniu per fer una cosa, pues, un producte natural, un producte criat a casa, aquesta convivència en la natura, també, ja, l'última vegada que en parlaves també de que esteu apostant molt fort per l'assumpte energètic de ser pràcticament autosuficients en la part energètica. Sí. Com està? Com ho teniu? Quin progrés heu anat fent? Pues, primer, ja farà, què farà? Fa 4 anys, vam instal·lar unes plaques solars per començar i tal. A lo que és la formatgeria ens vam quedar bastant curts, i ara recent, l'any passat i això, vam ficar unes poques més pa completar la granja. Pa completar i d'esta manera ara han eixit coses noves, no? Com són tema de bateries virtuals,
que no fa falta ficar bateries físiques, vull dir que ja t'evites tota aquesta cosa i al final pues és com un poc que produïsses i després gastes, però bueno, tens un equilibri, intentar compensar que la factura o per lo menos els gastos siguen a zero o si no zero, però siguen mínims. I ahí pues, bueno, són inversions, però que són... S'amorticen als pocs anys. Fer un formatge, perquè clar, formatge, vale? La mateixa llet, se fa el formatge tendre, se fa lo semicurat, lo curat, sí. L'añejo... Com va tots aquests processos? Pues bueno, n'hi ha que dir que n'hi ha com dos tipus, no? Bueno, fabricacions n'hi ha dos tipus, no n'hi ha moltes, però per diferenciar un poc és llet pasteuritzada o llet crua. Llet pasteuritzada fem, per exemple, el formatge fresc i per l'altra banda fem llet crua, que ahir el que fem és fem una elaboració. Entonces, això passa tots aquests processos, se qualla, se trenca, no sé quant, se premsa, pues passa a la càmera i depèn del temps de maduració que hi hagi, pues si hi ha, pues, a partir de 2 mesos el fem com traiem com un semicurat. A partir de 5 mesos, 6, pues ja és un curat. El formatge és exactament el mateix, però el que canvia és el temps. Llavors va fermentant, va curant, va fent-se... A la càmera també hi ha que donar-li moltes cures de voltejar-lo les primeres 2 setmanes tots els dies. Ah, sí, sí? Vull dir que... L'has d'anar voltant cada dia? Exacte, que clar, hi ha gent que diu, no, ja hem acabat de fer formatge. No, hem acabat un tros, una part del procés. Una part del procés. Però ara comença una altra, la maduració ahir, que tindrem... Vull dir, en aquestes terres això no està molt vist, però en altres Pirineus i França, sobretot, hi ha la figura de l'afinador. L'afinador és la persona que s'encarrega de l'últim procés d'afinar el formatge, de donar-li un toc pues en ferments, en no sé quantos, en humitat, en temps, en temperatura. Cada un... Llavors, com més curat és més car, clar, perquè com més curat més perd, no? Exacte, perd bastant. O sigui, estem parlant que pot perdre 5 mesos això, un curat de 5, pues pot perdre un 20% del pes inicial. O sigui, que... Aquí has de sumar que, per dir-ho d'alguna manera, el quilo del tendre, quan l'anem curant, sí, va baixant, i potser aquell quilo acaba en 700-800 grams. Exacte. Més tot el temps que has d'invertir. Claro. Vull dir, voltant-lo, controlant, afinant-lo, fent... I quan li afegiu herbes o això, on s'afegia? Al principi? Al final. Al final. Bueno, nosaltres hem fet diverses proves i hem decidit de... Bueno, ja portem temps, no, fent-ho aixina, perquè, vull dir, al final me referisc al tema de quan el traus ja de la càmera, tots els formatges els cepillem un poquet per treure-hi el moho, i després, en este cas el de romer, pues el untem tot d'oli, oli ecològic i tal, i romer. I oli de casa, que també tenim 4 oliveres. I el romer i tot. Perquè el que diem, la gent són coses que no sap, i com bé que se sàpiga, perquè una vegada el treu de la càmera el formatge, ja està? O encara ha d'estar reposat una mica més? No, una vegada se treu, sempre que el traiem ja l'envasem directament. Entonces, una vegada l'envases al buit, ahí s'acaba el... No s'acaba, diguem que se pare el procés de maduració. Si se formatge, tu el traus del plàstic, diguem... Torna a arrencar. Torna, perquè és una matèria viva, vull dir, ahir hi ha ferments que estan vius. Entonces torna, perquè diguem que a l'envasar-ho tanques l'aire, i entonces quan hi ha aire torna a respirar. Torna a respirar i torna allò que veia, dius, mira, s'està florit. No, però lleva-li la miqueta del florit, que és boníssim aquell formatge. Que el florit és la garantia. És la garantia d'un formatge. Que també hi ha gent que veu el formatge així una mica florit i diu, això s'ha de tirar. No, animals, no ho féssiu. Això és la millor garantia, perquè també hi ha que dir que, vull dir, en els formatges més industrials i tal, se fiquen una sèrie de, anem a dir, bueno, conservants i coses que fa que no prolifere el moho, per exemple, o coses d'estes. Però em refereixo que el normal d'un formatge natural és que tingui moho. Perquè l'aire el va criant, va movent, són bactèries... De fet, el moho, gent que estudia, diguem, nutròlegos i tot això, ho diuen, que el moho és superimportant i interessant pel cos, per la flora, per tot. I ja l'última pregunta, Jordi, que és una curiositat meua.
tu veus els formatges i fora n'hi ha que la pell, que diem la pell, és negra, n'hi ha que són blancs, n'hi ha que són marró, que és això. Saps el que vull dir? Sí, bueno, això són pel·lícules, o sigui, també és, vull dir, sí, Jo no sé si t'han fet mai aquesta pregunta, però jo sé que com feu el formatge, i llavors, vale, què és per diferenciar si és un curat o un semi o el que sigui? Sí, però bueno, això són... Nosaltres no fiquem absolutament res, o sigui, nosaltres és el formatge de queix de la càmera, normalment el cepilles, inclús hi ha gent que ens està demanant en el món natural. Sense cepilla, en món natural. Perquè ja, pues, ja han llegit i saben un poc de què va el tema, però el que me dius dels colors i tot això, pues això són... Bueno, això és per protegir, per a que no es quemó i per a, pues, a lo millor, pues, en indústries i tal, pues, de ficar un color o un altre. Això deu que ser en teoria, per les produccions, a lo millor. No? Sí, en teoria diuen que això és plàstic o, bueno, és un tipus d'alimentari, però jo... Jo el llevo. Sempre seria millor de llevar-lo. Però jo el llevo, jo el llevo, jo el llevo. Perquè després venen, pues, vull dir, hi ha alimentacions que no són molt adequades, no? I a vegades, pues, al final ens poden vindre enfermetats o intoleràncies que a vegades, bueno... Pues bueno, Jordi, me penso que més o menys ja hem parlat una miqueta de tot. La temporada l'arrenques ara, així que ara és quan més mal de cap tens, entre cometes, perquè ara estàs en les cries, en la llet, en els primers formatges, perquè pronte, pronte, ja tindrem els primers formatges tendres. Sí, ara, no res, en 10-15 dies, depèn un poc a veure si acaben de criar moltes o com, però sí, en 2 setmanetes comencem amb formatge fresc i el brull. El brull també no en parla, però bueno, el brull és com un producte de una vegada se fa el formatge, se trau el suero i el suero se bullís i d'ahí traem el... Ah, del suero surt el brull. Sí. Que llavors li fiques un xorret de mel. I... total. I dos ameletes. Espectacular. I mare, espectacular. Sí, sí. I molt això. Bé, doncs Jordi Benagues, de la formatge de la Planeta, de formatgeria Planeta de Xar. Moltes gràcies una vegada més per vindre aquí, que vagi molt bé la temporada i ens anem parlant. Molt bé, a vosaltres per convidar-me.